Molt bona nit a les 9 del vespre d'aquest dilluns 9 de febrer de 2015. I si no ho saben, estem celebrant la Setmana de la Ràdio aquí, a la Ràdio Municipal de Vilablareix. Ràdio Vilablareix va celebrar entre el 9 i el 13 de febrer la Setmana de la Ràdio, un homenatge a aquest mitjà de comunicació amb una programació espectacular. Durant aquesta setmana hi van passar diverses personalitats de diferents àmbits de la cultura i la política catalana. Dilluns, la graella la van obrir personalitats com el cardiòleg Ramon Brugada i per la tarda va continuar amb dues edicions especials del Dilluns Esportiu i el micro de nit amb la presència de les entitats esportives i associacions del poble. Mentre que dimarts, entre d'altres, van passar pels estudis a Can Vallí el president de la Comissió de la Dignitat, Josep Cruanyes. Quan es va començar tot aquest procés, diguem que es va crear la Comissió de la Dignitat, era un fet que de fet tothom ho donava per perdut i de dir això no es pot aconseguir i d'alguna manera doncs hem fet un camí, hem fet una part del camí i aquest camí l'acabarem de ben segur. Per dimecres destacarem la presència de l'actriu Marta Ballarri, a més del músic Albert Guinovart o el president del Cercle Català de Negocis, Albert Pont. Dijous al vespre hi van participar els col·laboradors de Ràdio Vilablareix i l'alcalde David Mascort, que va parlar del projecte de la ràdio al poble. És un projecte de poble, un projecte municipal, però també, com la major part de les coses que fem, és un projecte català, és un projecte de país. I per tant, amb aquestes dues potes, construïm un projecte encapçalat per tu, Didac, per el seu director, i per tot l'estol de col·laboradors, que d'aquí poca estona tindrem aquí, i recolzat, impulsat, promogut, feu servir l'expressió que vulgueu, per l'equip de govern, que creu fermament en aquest projecte i en aquesta manera de fer poble i de fer ràdio. El divendres 13 de febrer, Dia Mundial de la Ràdio, establert per la UNESCO, es va tancar amb una emissió en directe des de Can Gruar, on es va celebrar una taula rodona titulada Els joves i la ràdio, amb la presència de la presidenta, amics de la UNESCO Girona, Dolors Reig, entre d'altres personalitats de la cultura i la comunicació a Catalunya. Productors o conductors protagonistes de la ràdio fan ràdio els joves? Si no, molts pocs, quin tipus de ràdio fan?